per haver-nos convidat a participar en aquest festival i així poder intercanviar alguna cosa més de la nostra cultura i costums. A continuació, us explicarem un poc la nostra vestimenta i instruments. Tots els que ens dediquem al ball estem orgullosos dels seus vestits. L'originalitat i autenticitat d'alguns d'ells obliga a posar-se a sobre algunes peces de més de 300 anys d'antiguitat. Dones i homes experts les arreglen i confeccionen els nous vestits seguint exactament els dissenys i textures. Els diferents pobles de l'illa, igual com varia la forma d'execució de les danses, també hi ha petites variacions en els vestits. Podem distingir 3 tipus de vestit, tant pels homes com per les dones, segons la seva funció i antiguitat. En els homes, el que recollim com a més antic sembla que prové d'un uniforme militar i el podem situar juntament amb la gorilla. Predomina el negre sobre el blanc. El següent és possiblement el més popular per a les festes d'estiu, d'un blanc lluminós, amb la camisa molt brodada, faixa de colors vius i jupetí amb embotonada de plata, 14 o 24 botons, segons l'estatus de l'home. Una altra varietat és el tratge de lli, que com els altres es pot vestir amb o sense jupetí, amb faixa i com sempre amb la barretina vermella característica. Per últim, el més modern, desaparegut fa poquíssims anys, era usat pels majors. S'hi han suprimit tots els objectes d'ostentació. No porta embotonada ni adorns. Consta d'una camisola tancada només pel coll, que cobreix la camisa. És de color fosc i es porta amb un mocador de seda generalment groc. S'acompanya amb un capell de feltre negre. Ara passarem a explicar-vos un poc els instruments que portam. En la nostra música, la base rítmica és la percussió i el vent. Sorprèn un poc que en una illa tan mediterrània no s'incloguin instruments de corda a la seva música. El tambor, la flauta i les castanyoles acompanyen els nostres balls i les nostres festes. El tambor és un tronc de pi. Les parets exteriors estan adornades amb brodats o pintures. Els motius són vegetals o geomètrics i la pell és de coní o de cabrit. La flauta és una branca de baladre buidada al foc, únicament amb 3 forats. També va treballada amb formes vegetals i geomètriques. I per últim, les castanyoles possiblement siguin l'instrument més peculiar, per la seva mida i pel seu so. Confeccionades amb l'arrel del ginebre, es broden a ganivet amb formes vegetals o geomètriques. Encara que les castanyoles siguin una peça molt estesa a l'àmbit mediterrani, les que nosaltres fem servir possiblement són les més voluminoses que es coneixen. El seu so s'assembla als dels cascos d'un cavall. I ara passarem a la roba de les dones a explicar-vos un poc els vestits que porten. En primer lloc, tenim la gonella, que per les dones és el vestit més antic. Probablement data del segle XVIII. És de llana teixida i es compon d'una falda, un gipó amb mànegues de setí brodades, amb un botonada de plata i cintes de colors. Davantal de mantó daurat i cambuix, mocador de puntilla que s'ajusta a la cua. Es sol portar un capell de feltre negre d'ala ampla. Les joies d'aquest vestit són de plata i coral vermell. L'or tan usat posteriorment escassejava en aquell temps. Aquestes joies es cenyien al cos amb cintes de colors brodades. El nombre de cintes indicava el nombre de pretendents que tenia l'al·lota. Les dones eivissenques eren festejades per diversos homes a la vegada i en un mateix dia. Eren elles les que teòricament triaven els seus futurs marits.
Llavors tenim el vestit blanc, que és el vestit de nòvia, de color blanc lluminós. Consta de les mateixes peces que la gonella: rifajos, gipó, davantal, mantó i mocador, però amb algunes particularitats. No porta mai capell. La núvia es col·locava rifajos fins que la seva amplada no li permetria passar per la porta de la seva habitació. I llavors tenim el vestit de color, que encara es pot veure als pobles de dones majors que l'usen. El dia de la festa del poble s'adornen les seves joies i els seus millors vestits i surten a l'església seguint una llarga tradició. I a continuació, la nostra companya Paula ens ensenyarà els rifajos que porta avui. A veure si us podeu comptar.